Hola, bon dia, nens de cinquè. Nens i nenes de cinquè. Fa molt de temps que no ens veiem, però bueno, la situació és aquesta, que ens hem de quedar a casa. I jo us vull donar un missatge de que encara que estigueu a casa, intenteu primer ajudar molt els vostres pares, a parar la taula, a desparar-la, a netejar, a ajudar-los amb tot el que us demanin, a fer moltes coses que no podeu fer quan aneu a l'escola, jugar a la consola, mirar la tele, llegir també, important, i fer totes aquelles coses que poder, si no tinguessis tant de temps lliure com ara, no podries fer. I llavors us he de donar una notícia dolenta i una de bona. La notícia dolenta és que aquest any finalment se suspèn el Cantània i no hi podrem anar. El que passa que la notícia bona és que hem decidit des de l'escola que hi anireu l'any que ve. I a més, la notícia bona és que el mateix Cantània que estem fent ara el farem l'any que ve. I això vol dir que tots aquells nens que no us sabíeu bé les cançons teníeu una segona oportunitat per poder-les estudiar. Teniu tot l'estiu i tot l'any que ve per fer-ho. I d'aquesta manera ho podrem disfrutar. I a veure si aquest any ens podem veure, podem tornar a l'escola i ens podem retrobar tots. I cuideu-vos molt, tingueu paciència, feu molt de cas i sigueu tan bones persones com sé que sou tots. Vale? I us canto un tros del Cantani. Podeu cantar amb mi. Una expressió que m'ha fet cantar. I'm feeling blue. I'm feeling blue. Vol dir que et sentis blau. Simplement que estàs molt trist, com quan el dia el veus gris. Vols que et deixin en pau, gris o blau? Adeu, molts petons i cuideu-vos.